del plaer de cantar de nou en este saló de l'espai de l'Ajuntament. Avui presentarem un programa quasi íntegrament en valencià i de música popular valenciana, adaptada per a formacions corals per grans músics valencians del segle XX. Amb aquest concert clausurem el nostre curs actual, que començarem de nou a setembre per continuar descobrint i disfrutant el llenguatge musical com a expressió de concòrdia i celebració de la vida. Ens acompanya al piano el professor José Madrid Jordán. Rebem al director de la coral, Gonzalo Duque Duro,